Hola, estimats alumnes i estimades alumnes. Avui parlarem del complement directe, que és el complement sobre el qual recau l'acció expressada pel verb. Quines característiques té aquest complement? Doncs normalment està format per un sintagma nominal. Si mireu l'exemple, la policia va detenir els lladres de la joieria, veurem com els lladres de la joieria, que és el complement directe, és un sintagma nominal, el nucli del qual és els lladres. Una segona característica és que no hi ha cap preposició entre el verb i el complement directe. Si us fixeu en l'exemple, els propietaris no van poder avisar la policia. Atenció, aquí no hi podem posar cap preposició. Els propietaris no van poder avisar a la policia, és incorrecte. El complement directe no va introduït per cap preposició. El complement directe no concorda amb el verb. Mireu l'exemple. El lladre va amenaçar el dependent. El lladre va amenaçar els dependents. Encara que canviem el nombre del complement directe, el verb no es veu afectat. En canvi, atenció, el subjecte sí que hi concorda. Els lladres, canviem el nombre del subjecte, els lladres van amenaçar el dependent. Aquí el verb sí que es veu modificat. El complement directe és un complement exigit pels verbs transitius. Això ja ho vam veure. La policia va detenir... A qui va detenir? La policia va veure... Què? Aquí falta un complement directe. La policia va detenir els lladres, per exemple, o la policia va veure l'atracament. En aquests dos casos, els lladres i l'atracament són complements directes. Seguim. El complement directe es pot substituir pels pronoms el, la, els, les, en i u. Més endavant ja veurem els mecanismes d'aquesta substitució. Mireu els exemples. La policia va detenir els lladres. Aquí, els lladres, que és el complement directe, és substituït pel pronom els. La policia els va detenir. I aquí, els lladres van robar moltes joies. Aquí, moltes joies fa de complement directe i és substituït pel complement en. Els lladres en van robar moltes. Tant els com en fan de complement directe. I per últim, el complement directe passa a ser el subjecte d'una oració amb veu passiva. Mireu l'exemple. La policia va detenir els lladres. Aquí la policia fa de subjecte i els lladres fa de complement directe. Doncs, a l'oració amb veu passiva, els lladres passen a fer de subjecte i la policia passa a ser complement agent, se'n diu, en el cas de les passives. Els lladres van ser detinguts per la policia. L'important és que ho fixeu, que els lladres, que l'oració de dalt és el complement directe, a l'oració passiva passa a ser el subjecte. I per acabar fem una repassada d'aquestes característiques que hem vist en el vídeo. El complement directe està format normalment per un sintagma nominal. No va amb cap preposició al davant, no hi ha cap preposició entre el verb i el complement. No concorda amb el verb, a diferència del subjecte. És un complement exigit pels verbs transitius, es pot substituir pels pronoms el, la, els, les, en i u, i passa a ser el subjecte d'una oració passiva. Fins aquí tot el que hem de saber sobre el complement directe.